El Palau de la Vila ens espera majestuós. Els tresors de l'església de Santa Maria ens inviten a passejar pel carreram medieval. I a visitar museus d'arqueologia i de festa. La ciutat que commemora esplèndidament la conquesta feudal. I que fa del Pou Clar una fàbrica de vida. El camí reial ens du al Morisc al Jorf, a tocar d'Albaida.